Solidària, així és la Comunitat Universitària de la Politécnica de València i ho ha demostrat novament amb la donació i compra d'objectes en el primer Jarstail UPV. Agrair no sols a tota la comunitat universitària per la seva participació, sinó a tota la gent que ha dut coses en bon estat perquè es poguessin vendre, eh, a tot el col·lectiu americà i amics que, que han, que han vingut no sols a dur coses, a dur productes, a dur materials, sinó a, a comprar. Ha sigut, els americans ha sigut extraordinari, a l'American Space, per supòs, per, per la iniciativa, i com no, eh? a Acció Social i a tot el voluntariat on s'ha unit, voluntariat senior. Eh, de, de la Bolsa de bueno, extraordinaria. En total se han recaudado 2.295 mil euros, que se destinarán a organizaciones no gubernamentales que trabajan directamente con los damnificados por los terremotos de Nepal a través de la coordinadora valenciana de ONGs. he donat compte que en articles que eren un euro, dos euros, màxim tres o cinc euros, en les coses un poc de més detall eh, s'han recolectat al de 2.300 euros. Entonces, jo penso que la resposta ha sigut immensa. A Nepal también irá destinado el dinero que se recaude con la venta solidaria de las fotografías de la muestra 10x10 Polinisa, que ha acogido la sala de exposiciones del edificio de rectorado de la Politécnica de Valencia. La iniciativa, en marcha desde el pasado 25 de mayo, se prolongará hasta el próximo 9 de junio.